cosa interessant és que la Déu Espanya va plegar en primera lectura, és a dir, la primera emissió, 733.000 persones que el van veure, era un dijous, si no recordo malament, i el dilluns següent feien vaga a Televisió de Catalunya i es va tornar a reemetre a les 3 de la tarda i 300.000 persones més el van veure. I d'aquest 1 milió i pico de persones que van veure aquest documental, el 35% eren menors de 25 anys. El reportatge i el documental doncs parlen de fets d'actualitat o del passat, és igual, convoquen a gent perquè parlin d'un tema, i la diferència és que el reportatge dona la imatge de que és distant i que totes les veus se senten, i el documental no té aquesta condició. El documental, al contrari, hi ha un autor, i aquest autor firma el documental. És a dir, hi ha una tesi i defensa aquesta tesi. Ara la defensa amb arguments. Però en aquest cas sí que nosaltres vam començar a fer aquest documental abans que es parlés dels referèndums. Ara sembla molt fàcil, però quan l'estàvem fent us puc assegurar que la qüestió aquesta de que la independència de Catalunya des del punt de vista econòmic era factible no estava clar. Una democràcia de qualitat és una democràcia que permet a la gent decidir com a grup, com a comunitat, doncs optar a un altre tipus de sistema constitucional i per tant de tenir estat propi. Allò que decideixi el poble d'Escòcia, allò serà. Però això no vol dir que no hi posin totes les traves possibles, que també va passar al Canadà amb el segon referèndum. El percentatge de gent a Escòcia que està a favor de la independència, aproximadament, jo diria que és menor que aquí. A vegades aquí ens creiem que hi ha poca gent. Ells tenen 2 anys per davant per moure la història. Però si es planteja ampliació de les competències, és a dir, recaptar i, per tant, distribuir els impostos i independència, probablement la gent es manifestarà en la primera formulació. Són les formacions polítiques que a vegades nosaltres critiquem o denostem, etc., les que han de liderar tot aquest procés. Però no hi ha procés si no hi ha també una majoria de gent a favor de la independència. I què decideix la Cort Suprema del Canadà? Doncs diu, miri, abandonem la Constitució canadenca i posem per sobre els criteris democràtics. I aquests criteris democràtics diuen que el govern del Canadà i el govern del Quebec s'han de posar d'acord en negociar una sortida. S'han de posar d'acord. I en el cas que no hi hagués, suposem, una negociació, diu bé, doncs aleshores s'ha de fer unilateralment. Per tant, primer hem de convèncer la gent. Internacionalitzem l'economia catalana i, tercer, donem a conèixer Catalunya al món. Però no necessitem 30 anys. Amb uns quants més en tindríem prou.